Hola, bon dia a tots i totes. El programa d'avui, a banda que us explicaré coses i farem una mica de tot, tenim dos convidats. Per una banda, el Pasqual Otal, molt benvingut. El vaig enredar que vingués perquè ell és productor de Film 59. De producció. Sí, el productor és el senyor Pere Portaveu. Evidentment, anava a acabar-ho. La productora del senyor CEO, Pere Portavella, amb una trajectòria absolutament històrica des de Los Golfos i des de Viridiana, jo que recordo. Sí. Jo l'he vist amb Acció presentant. Va començar com a productor fins que el van inhabilitar arrel de Viridiana. Sí, clar, és que una vida tan plena dona per molt. Sí, mig va fer, entre Los Golfos i Viridiana, El Cochecito, de Marco Ferreri. Sí, són emblemàtics. Però ells no van rebre l'ajut, això és important puntualitzar-ho. En aquest cas van fer tota la labor, i això en parlarem, d'apadrinament, packaging i de coproducció. Es van incorporar després com a coproductors. Van preparar... Ferrés, que no, participi no, no, no. Ja... No, és o... això és un programa de ràdio live. Abans no és de... que he gravat, però tu fes... Abans de res, perdoneu, qui hagués estat millor que presentés el documental pel qual vam tenir l'ajuda és el coproductor i director de la mateixa, que es diu Rudinuti, un italià que està fincat a Barcelona des de fa prop de 30 anys. Afortunadament, la pel·lícula s'està veient en sales en aquests moments i el Rudi està d'aquí una estona a una roda de premsa a València, on junt amb altres ciutats de l'estat espanyol es presenta avui el documental. I... Ell és qui, perquè no sé si han canviat les bases, però llavors només podia presentar una productora, podia ser l'aplicant, era el terme. Encara en música, la productora del Rudi era l'aplicant, per més que hi havia dues productores més catalanes, com deia l'Àlex, implicades. Nau Cinematogràfica i Pere Portavella, Film 59, i perdona. Està estupendo, així no, hem disculpat d'una tirada, en sí, el Rudi, per no sé qui. No estic acostumat a parlar això, jo sóc una persona de rodatges, i amb el Pere també, afortunadament, al despatx. El Tomàs Pladevall, que era un operador que respecto moltíssim, deia que el cinema era una de les dels oficis on s'aprenia més cada dia, i a sobre et pagaven. Ara es paga menys, malauradament, en molts casos, el meu, però bueno, aprendre sí que se n'aprèn, i en aquest cas doncs vaig poder aprendre molt i ho segueixo fent. Estupendo. Tu no tallis, jo et vaig dir que tu incorpora, jo soc Mercedes Milà, i et diré, quan quieres hablar de tu libro, tu hables de tu libro. I l'altra convidada és Valerí, muchas gracias. Valerí del Pier. La Valerí del Pier és la productora d'Inicia Films i, bueno, ja us ho dirà ella, però ha tingut, calculo, com 4 o 5 mèdies. Alguns positius, altres no tant. En parlarà de la seva experiència. Valerí, adelante. Hola. Bienvenida. Gracias. Mèdies que hemos solicitado y conseguido directamente con la productora, creo que fueron 3 en los últimos años. Otros mèdies que conseguimos pues haciendo como coordinación de desarrollo para otras empresas que necesitaban ayuda, conseguimos 2. Y medias en los que nos han dicho que no, yo diría que a lo largo de los últimos años fueron 2 o 3 también. Todos de single y entre documental y ficción. Yo recuerdo, hace años, pero recuerdo muy positivamente la experiencia que vivimos juntos de la intérprete, luego hablaré de ella cuando quieras, también la de Mercedes Pinto, con así gran... Es. No tanto El Código Velázquez, y después, y ahora os hablaré de ella, Verano 1993. Así es, sí. Y luego he visto, porque lo habíamos comentado, pero nunca hemos tenido ocasión de hablar, y ya no me adelanto, la copro con los alemanes, Gold o... En este caso estás hablando el Gold Project, que aquí lo hemos llamado Equalizer, que es una coproducción. Ellos recibieron la ayuda media de desarrollo y juntos aplicamos al de distribución y que lo aprobaron. Y hay otra que también es de Magallanes y también se aplicó.
No, lo comento para dar un poco la envergadura y a los asistentes el ejemplo. Es decir, ahora Pascual os presentará el proyecto con el cual salió Rudy seleccionado, con todo el paquete catalán, además el coproductor de fuera, pero la visión la visió de la Valerie és la visió més àmplia de portar més anys en l'antic programa i en el nou programa amb experiències positives, negatives i amb copro. Per tant, és com el documental més punta a punta, més una cosa bastant més àmplia en quant a projectes. Doncs, Pasqual, sisplau, endavant. Doncs, pitching de projecte. Jo aquí tinc... La Maria m'ha preparat un... Desenvolupament de casos pràctics, allò, un layout bonic, i In the Same Boat, que és el nou títol de Elena Bebà. Sí, era el... Amb allò, de fet, el Rudi Nuti va venir buscar en Portavella, més enllà, ja tenia la idea des de que era estudiant d'antropologia a la Sapienza de Roma, el Rudi. El Rudi és músic, bàsicament, però és una persona inquieta, massa de vegades. Com a director és difícil de portar, afortunadament, pels projectes, en molts casos. Però, en tot cas, va venir més que buscar, no tan sols a buscar suport econòmic, sinó també que el Portavella l'ajudés a donar un, no ho sé dir ben bé en català, un halo poètic allò que anava a fer. Això és una de les coses que també va agradar a Mèdia, que precisament per això ens allunyéssim d'allò més estrictament del reportatge, que tingués un tractament més artístic, perquè de fet nosaltres el recorregut que volíem, que plantejàvem a Mèdia, que faríem, més enllà de no renunciar al que està institucionalitzat, les sales de cinema, les televisions, etc., doncs també fer un recorregut per centres artístics, culturals, i donat el que tractàvem a la pel·lícula, després, si voleu, Estava esperant, si volies fer el pitching de com arriba el projecte, etc., o si vols que posem el tràiler. Doncs, deixes acabar això? Sí, per això, doncs, t'estava seguint. Gràcies. Doncs sí, em sembla que és bona idea, de posar el tràiler, més enllà del que està establert, volíem arribar també, per generar debat, que és una de les coses que es buscava en aquesta pel·lícula, a d'altres tipus, a altres cercles, des d'universitats i inclús amb activistes d'arreu d'Europa i del món. Nosaltres, perquè no podem anar més enllà, no? Però intentem provar tot. I la pel·lícula gira entorn a la desaparició del treball. Mai tornarà a haver treball per tothom. I apunta la renda bàsica com a una de les possibles solucions, no com a panacea, tampoc sé dir-ho ben en català, de res, sinó com una possible solució, una cosa que, com tantes altres, poden ajudar a reconduir això, a pilotar millor aquest vaixell que és la humanitat. El títol ve d'una frase del Bauman que crec que està, de Sigmund Bauman, el sociòleg que va morir recentment, que va participar a la pel·lícula i ens va ajudar molt a tirar-la endavant. I res, si us sembla, podem veure el tràiler. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome back once again. As always, you and me, here and now. Fall of themselves. That is the limit assigned by the gods to the growth of all that prospers. Money. If you are poor now, Emilianus, you will always be poor. Riches are now given to none but the rich. Oh, the maliciousness and misery of human riches, which nobody can possess entirely, and which, if accumulated by just one man,
will make all the others poor. Don't have a fully fledged theory of how the better world should be organized. Unfortunately, I lived very long, and therefore I went through many frustrations. When I look backward, you know, it very much looks like the graveyard of hopes. Hopes came one after another, and when they were put in practice, they didn't work as expected. So it's a very risky question. The question today is not so much how to do it. The question today is who is going to do it. That's the problem. Doncs això era, aquest és el tràiler que es veia als cinemes i que és de moment on s'ha vist la pel·lícula. Àlex, condueix-me una miqueta, eh? Però, jo crec... Jo falta, eh? Val, per favor. Lefty, right? Sí, sí. Però nosaltres quan vam presentar la pel·lícula, bàsicament... Vaig a fer una morcilla a la ràdio, perquè si no... És que, molt bé sabeu, sempre faig aquestes sessions de development intentant... dinamitzar la sessió fent-li veure a l'audiència què és possible aconseguir a partir d'study cases fiables, petits, grans, animació, documental, ficció, però clar, aquí el que faig valdre és la confiança que em fan els productors que viuen en el seu món, la seva feina, per venir un dia per la patilla a fer-me aquest servei. Per tant, jo el vaig convèncer, el vaig enredar, li vaig dir, tu no et preocupis, tu ho faràs molt bé, jo t'ho faré fàcil, et faré preguntes. I tinc preguntes preparades. No, no, perfecte. Però jo el que prefereixo és que, com que és molt més important el que tu dius que el que jo dic, que no val la pena, que és important, doncs jo ja m'hi ficaré quan... Però... Molt bé. Nosaltres, per més que el perfil de Pere Portavella sigui el que sigui, som una productora petita. Els projectes que fem són, la immensa majoria d'ells, també petits, i no sempre estrictament lligats al que està establert institucionalment. En Portavella diu que conduïm un cotxe al costat de l'autopista per la carretera del costat, i que de vegades ens trobem fugint dels peatges. I una mica és el que fem. Nosaltres som el cas, per més parlo en singular, nosaltres és plural, però vull dir les tres productores. El projecte és el projecte dels petits que afortunadament van rebre l'ajut de... Condueixo. Tachin, atenció, pregunta. Sí, condueixo. Quan veu tenir el projecte del Rudi sobre la taula, en cap cas veu pensar que podíeu ser vosaltres els sol·licitants de l'ajut? Com es va decidir del triumvirat o que fos en Rudi? Perquè en Rudi, recordo, i això ho veurem més tard, també tenia que demostrar l'experiència elegible, l'europeïtat, ell és d'Alià però viu aquí, l'empresa està aquí, la independència, el treball previ, produït i distribuït, això ho veurem més tard. Però com veu arribar a la conclusió que ell era el més suitable per demanar l'ajut? De fet, en totes les pel·lícules de Film 59 que no són dirigides, en les que participa Film 59, que no són dirigides per Pere Portavella, és una altra persona, el principal, una altra persona, una altra societat, una altra productora, el principal impulsor. Els darrers anys hem fet tant informe general del Pere Portavella, que llavors sí que era Film 59, l'únic impulsor, és una pel·lícula que en Portavella ha fet 40 anys després del seu primer informe general, l'informe general a la roda del 76, i és com es passa preguntant a diferents persones que després van ser els protagonistes de la transició i també a col·lectius organitzats a la clandestinitat, com es passava a la clandestinitat, inclús la dreta no franquista. Surten a la pel·lícula el Ruiz Jiménez o el... no me'n recordo com es deia, el de Ceda, un polític feixista d'abans de la guerra, però que... Gil Robles. Doncs també apareixen a la pel·lícula. I
I era com es passava d'una dictadura a un estat de dret. En Portavella creia que arrel del a partir del actualment s'està produint un altre canvi del sistema. El 15M i el sobiranisme a Catalunya en són senyals. I va voler fer un altre informe de com estaven les coses. I aquesta pel·lícula és feta només per Film 59, en som els impulsors, però pel seu vessant polític va considerar en Portavella que no era ètic demanar ajudes a cap administració. I és una pel·lícula petita, feta, amb total independència en aquest sentit, inclús econòmica. Després hem participat darrerament també en un documental que es diu No estamos solos. Es van demanar ajudes, no a Media en aquest cas, però no les vam tenir. El principal impulsor era el Gran Wyoming, amb la seva productora Asuntos y Cuestiones de Interés Varios, tela, el nom. I el tercer, aquest, que en Portavella va voler entrar sempre i quan no fos el principal impulsor, i ho va ser el Rudi. Això no treu que en Portavella era de les tres productores que més infraestructura té, i som quatre gats, però som quatre, i des de Film 59 es centralitzava en gran part dels treballs. Nosaltres demanàvem l'ajut bàsicament pel guió, per rematar una sèrie de contactes que tenia. Teníem inclús alguna carta de preacord amb productores europees, a Itàlia, a Alemanya i amb una en Xile. I això ja ho tenia avançat el Rudi Nyuti, en Cora Música, l'aplicant de l'ajuda Media, en quan va venir a Film 59. O sigui, vam seguir amb la línia que ell ja tenia una mica engegada. Demanàvem l'ajut bàsicament per acabar el guió. El guió era imprescindible, també més quan no hi ha molts recursos econòmics, per poder pressupostar allò que serà. Demanàvem també per poder fer un bon teaser que ens permetés presentar-nos de la millor manera possible a mercats, televisions, administracions també. I després també per completar, per emprendre ja una tasca de localitzacions. Això va quedar una mica més, ja no ho vam poder fer. Crec recordar que demanàvem els 25.000 euros que donava l'ajuda pels documentals al màxim, i teníem un pressupost de 60 i escaig. Després es va ser superior, vam estar sobre els 75.000 d'euros de preparació. I vam incorporar també personal que va per anar preparant el rodatge posterior. I no sé d'aquest punt què més puc dir. Sí que ens va anar molt bé poder fer el teaser. El vaixell que veieu aquí era precisament del teaser que vam fer en el seu dia. Ens va ajudar molt, no vull dir l'Àlex Navarro, perquè sí que va ser l'Àlex Navarro, però l'Oficina Media a Catalunya, sobretot per fer-nos veure què és allò que busca Europa, com valoraran el nostre projecte. Jo recordo que em vas dir una cosa que em va agradar, va ser molt gràfica, que m'havia d'imaginar que era un tio que no tenia contacte absolutament amb ningú de la humanitat, més enllà del seu ordinador on podia anar navegant, i que estava, jo me l'imaginava gairebé com un teleoperador, que veia el projecte sense, i que no feia cap altra valoració del que no estigués escrit allà, i que l'havíem de convèncer amb el millor dels sentits de la paraula de que allò es podia tirar endavant i que allò valia la pena fer-ho. Però ens va servir a l'hora de plantejar tot el que portàvem, tot a l'hora d'omplir els papers, pensar en això, en el tio que estava aïllat i que li havíem de posar fàcil entendre allò que volíem fer.
No sé si això s'ha fet de res. Però... Jo t'he deixat, estava a punt allò con la red per fer-te, però et faig la pregunta perquè m'han sortit. Però et deixo descansar perquè la pregunta es va pels dos, però així va primer la Valeria i després tu la respons. En quin moment veu detectar que el projecte, tu tens varios, que teniu davant, és appealing per media? Perquè moltes vegades la sensació, i us ho dic a vosaltres, que té el productor és que això té que anar a media, segur, vamos, això és, vamos, això és... I probablement estàs equivocat. I viceversa, hi ha projectes que són absolutament europeus i la gent no ho veu, i després dius, com és possible que aquesta pel·lícula no hagi demanat ajuda a media? I amb una trajectòria notable, i tinc exemples que no puc dir. ¿En qué momento detectasteis que aquel proyecto era suitable for media? Cada proyecto, siendo un mundo, el proceso yo diría que es independiente en cada uno. Algunos son por contenido, claramente. Te piden una coproducción, la conllevan, está inherente al proyecto y por lo tanto coproducción europea. Tú piensas, voy a buscar socios, qué mejor que empezar por media, porque hay una cosa que quizás no pasa aquí en España y es que media tiene una relevancia y una credibilidad. Tener el sello media encima de un proyecto, la gente empieza desde fuera a mirarnos con mejores ojos, productores, televisiones, fondos. Entonces, si a la fin lo que queremos es buscar una coproducción, lo mejor es empezar con media para ya poner los cimientos buenos de cara al futuro. Luego hay cosas de financiación que no tienen que ver con el contenido, pero sí que ver con la estrategia. Me encanta la parte de desarrollo por el guión, por el trabajo con los directores, pero a la misma vez soy productora y es verdad que cuando veo una historia, un guión, en paralelo se me desarrolla como una pantalla, ¿no?, en la que se llama plan de financiación y pienso, podría ir a buscar esto y lo otro, ir aquí, ir allá. Y a veces es en términos de industria, a veces no es en términos de contenido. Entonces, bueno, a veces es por el recorrido anterior del director, más que del guionista, todo hay que decirlo. Son momentos diferentes cada proyecto, pero normalmente es porque tú sientes que hay algo que hace que podrás explotar. Porque también hay una cosa, a veces la internacionalización del proyecto no siempre pasa por el momento de la financiación. También la explotación es otro momento vital de un proyecto. Y a lo mejor no tengo intención de financiarlo desde fuera, pero sí explotarlo fuera. Y de nuevo, el sello media es muy importante. Sí, en el nostre cas també vam ser molt més ben rebuts per les televisions, bàsicament, fora de l'estat espanyol, arrel de tenir l'aval de media. I això és així. De lo que has comentado, Valerie... Sí. Tenía una pregunta que además enlaza perfectamente, es como un mixing. Yo tengo la sensación que a veces, como quizá llevo años y he visto la evolución del programa desde el 2002, que es la mitad del programa, porque celebramos 25 aniversario, 25 anniversary, hasta mayo, que la gente percibe simplemente como ayuda supranacional a la cual tiene acceso de una manera automática, cómo funcionan con más o menos facilidad las locales, regionales, nacionales. Las supranacionales de la Comisión Europea tienen otra motivación. Y lo que estoy intentando explicar, que ahora se vive en Europa creativa, tanto en cultura como en media, es que todo el programa es un programa de ayuda a la internacionalización. Es decir, no tanto la ayuda puntual y no es automática, sino que es en concurrencia con todos los países, con todos los usuarios. Por tanto, es el más mejor. Que en programas como Horizonte 2020, la escala de puntos es sobre 5, y hay que sacar 5 puntos porque si no, no entras. Y que por tanto, y ahí viene la pregunta, ¿hasta qué punto media nos ayuda a internacionalizar la empresa más que el proyecto? Porque en la medida que desarrolláis el proyecto y entráis en contacto con operadores, formación, distribuidores, festivales, mercados para encontrar financiación, etcétera, etcétera, lo que explicáis en el dossier y que ahora lo veremos,
es una manera también de internacionalizar la marca de vuestra empresa. Y por tanto, a veces yo recibo consultas donde es para el proyecto. Es decir, no me cuentes nada. Yo tengo mis cosas, hago mi programa de televisión que paga las facturas, hago mi reportaje, yo qué sé, para mi public reportaje para, de anuncios, hago un Reina Sofía por encargo, pero esto para proyecto y no para proyecto. Quizá te sirva a ti para internacionalizar tu propia empresa y ponerla en valor europeo y salir de las fronteras. Es decir, ¿hasta qué punto a ti no te ha servido, independientemente del proyecto, para que ahora gente que antes no tenías en agenda te reciba sí o sí? Lo que cada uno hace con lo que recibe en el fondo depende de uno mismo, ¿no? Y sí, es verdad que yo siempre busqué media para situarme en el escenario internacional. Correcto. Así es. En mi caso, claramente. Claro. Y es un step by step y es un... Porque como vas conociendo más gente, porque aprovechas, pero también porque tus proyectos van conociéndose, se van haciendo, tienes una carta de presentación de qué has hecho antes, que ya estaba media, que vuelve a estar, que has encontrado partners internacionales, que has coproducido. Claro, es una suma de muchas cosas. A mí lo que me ayuda mucho media, sinceramente, es pensar desde el momento del desarrollo en qué quiero hacer con mi proyecto, dónde lo quiero llevar. Hago una carta a los reyes, pero que abarca desde el momento en el que recibo el guión hasta el momento en el que hay que voy a distribuir la película nacional e internacionalmente. Y hago este planteamiento global y me hago pasos de pues, ir aquí. Según voy respondiendo al formulario, voy diseñando mi desarrollo y aprovecho para irme hasta el final, ¿vale? Y a veces pasa el tiempo, produzco la película y vuelvo atrás, vuelvo a mirar el dossier y pienso, ¿y por qué no lo he vuelto a mirar antes si estaba todo ahí? Si en el fondo ya lo había pensado todo, pero me he perdido porque he entrado en la vorágine de la producción, en la vorágine del... Pero si lo que nos exigen es pensar... y somos capaces de hacerlo bien, y lo somos, no os olvidéis de que todo esto es lo que habéis pensado en un momento dado en el que todavía estabais planificando, que teníais tiempo, y está todo ahí, todo, todo, todo. ¿Qué voy a hacer? ¿Dónde voy a ir? ¿Con quién voy a hablar? ¿Por qué voy a hablar? ¿Qué le voy a vender? ¿Qué le voy a conseguir? Está todo. Y es volver atrás y mirar. Pues ya está. No. Es como un guión para un rodaje, ¿no? A veces hacemos un guión, rodamos, montamos, nos perdemos 3-4 veces, 5 versiones, y volvemos atrás y vemos que estaba todo en el guión, al menos en documental. Pues hacer una ayuda media es un poco eso, es como hacer un guión de nuestra peli desde la producción. Pasqual, què opines? En el nostre cas és una mica diferent. Nosaltres buscàvem més tirar endavant aquest projecte en particular que no posicionar les... Precisament per això, perquè també era tripartita, i d'un perfil molt diferent, totes i cada les tres productores. Però buscàvem més consolidar, tirar endavant aquest projecte que sense buscar obrir contactes per les productores. Tot i així, sí que el fet de presentar-nos amb un projecte i a sobre avalat per Mèdia ens ha permès fer contactes per altres projectes, especialment el Rudi. Però allò que buscàvem en el nostre cas, i en aquest cas en particular de la nave va amb Mèdia, era aquest projecte puntual de tirar endavant. Me alegro mucho que has comentado, Valerí, lo del el dossier como guión propio, porque esto nos enlaza, fem un flashback. Vam tenir un study case ja fa un parell d'anys, principi de programa, els companys del quinògraf, el Pau i la Neus, amb La Plaga, i el Pau ho deia, el Pau tenia en aquells moments de presentar La Plaga molt de menys experiència que la Valerí, recordo que ell va volcar una mica aquest concepte que vull que us quedi, Carta als Reis, tot el que creia que podia fer. I després va explicar això, estant aquí al Study Case, quan ja havien recollit els Goya, els Gaudís i el Berlinale, i tal, va explicar, dius que em anava molt bé, perquè quan em despistava una mica anava al dossier i ho tenia el plan A i el plan B i sabia més o menys què és el que tenia que fer.
Per tant, però, again, era, estàvem parlant de... Ho dic perquè el projecte de la plaga també era un projecte a priori igual de complicat que el teu. Vull dir, perquè, i jo diria que fins i tot més, perquè no tenien el Bauman, o sigui que no tenien el buc insignia per tirar. I llavors, ara es llença una pregunta que tu has tret. Temps. És una frequently asked question i un frequently mistake, anar a curt de temps, a correcuita. És a dir, i això estem fent ja assessorament, la tormenta perfecta és quiero el dinero ya y me queda una semana para hacer la solicitud. O sigui, això és tormenta perfecta. Nosaltres vam ser tormenta perfecta. Oh, això no es diu, que quedes malament, no, has d'anar amb la roba neta, no pots anar així, no, però hem de fer, mea culpa. Però sí que és cert, i recuperant això, que fer omplir totes les bases i els diferents apartats que trobàvem... I li han donat, que vol dir que és un mestre en omplir la sol·licitud. No, no, no. I que ens trobàvem absolutament ofegats. Doncs sí, perquè el Rudi és com és i va venir fins 59 poques setmanes abans de que acabés el plaç de presentació de Mèdia. I nosaltres també som lents de decidir si participar, si no. Dic nosaltres, és un plural majestàtic, és el senyor Pere Portabella, que té el seu temps. De tota manera, permetem que recordi, i corregeix-me si m'equivoco, perquè llavors la memòria falla, que jo em vaig veure a l'hivern del 2014 amb el Rudi, sense tu, però amb una trucada prèvia teva, que tu deies, sisplau, aquest projecte ens interessa, mira, nosaltres no podem entrar directament, però et vindrà a veure el Rudi. Llavors el Rudi m'explicava, vam fer segurament amb el Rudi, completament, aquell hivern, el 2014, i progressivament jo vaig notar com l'interès, i per tant, finalment la coproducció, de Film 59 anava increixendo. Sí, i per tant, la teva participació anava augmentant. Però el primer dibuixguard jo vaig fer amb el Rudi, perquè a més li vaig dir, de contingut és absolutament Mèdia. Ara t'has de treballar, com diu la Valerí, no només la part artística, t'has de treballar la part de finançament. Sí, omplir les bases, de fet, ens va servir molt, recuperant el que deia la Valerí, per saber per on havíem d'anar o què podíem fer. I de fet, sobretot també amb el que deia la Valerí per l'explotació posterior, estem seguint allò que plantejàvem de més enllà d'altres circuits on pot interessar el contingut d'allò que es parla, els temes que es plantegen a la pel·lícula. Però vam córrer, nosaltres vam córrer, Àlex, ho sento mal. No, no, escolta'm, has dit la veritat, la vas treure, doncs escolta, si algú vol un consultor extern per fer dossiers a última hora... Que parli amb el Portabella i que em llogui. Valerí, qüestió en tiempo. Qüestió en tiempo. Perquè tu, jo devo dir, i perdona, Pasqual, la Valerí va amb bastant més temps que tu. La Valerí és una mestra. No, vam conèixer fa anys, a més, una productora... La Valerí la trobo en un mercat... Acaba de treure un ajut i ja m'està dient es que ahora tengo otro porque estoy pensando porque claro, por el calendario, según sale esta la subvención, pero ya te vendré a ver. I és el següent, o sigui, acaba de sortir de la 1 i ja està. Tío, cuestión de tiempo, ya he contestado por ti, disculpa, me dispara. No, el tiempo, yo soy lenta internamente, entonces pues leo un proyecto, veo, pienso, elaboro el dossier en mi cabeza, pienso en cosas, capto elementos. Y entonces quizás empiezo a rellenarlo... Bueno, primero te llamo porque he de decir que todas las veces que he hecho una solicitud he venido a verte. Es verdad. Y todas las veces que he venido a verte me habéis ayudado. Por lo tanto, da un poquito igual que hayamos hecho uno, dos, tres o cuatro, las cosas cambian, las percepciones externas siempre son buenas y en esto yo creo que la oficina de aquí es de las mejores, por lo que os animo incluso a pedir dos citas, uno al principio y uno al final, cosa que yo hice. Alex me está diciendo, no. No, no, lo que pasa es que parece que está... Nunca traigo invitados para que nos halaguen. María y yo te lo agradecemos mucho, y Natalia también, que está en la oficina, porque Natalia, no olvidemos, la tercera pata de la oficina, María y yo, Natalia, y luego está Ali ahí detrás, y estamos muy contentos de tener los usuarios, pero que no está preparado esto, ¿eh?
Esto es, ¿cómo se dice? ¿Cómo nos adiestran en el Departamento de Cultura? Servei públic, servei la ciutadania. Sí, sí, y además y yo creo, claro. con buena actitud, lo cual siempre se agradece. No, es verdad, yo he hecho varios, es verdad, me han dado unos cuantos, es verdad, pero que alguien me lo lea y me diga, mira, tú aquí lo das por hecho, pero eso no se entiende. O, es que al final el productor es un trabajo que estamos muy solos, lo sabéis. Pues que venga alguien y te ayude en esto es muy, muy útil. Entonces, el tiempo. Pues el tiempo empiezo a rellenar, quizás empiezo 15 días antes de que se acabe el plazo. Me marco como deadline subirlo tres días antes, lo acabo subiendo el día antes. A veces media hora antes de que acabe el plazo, pero eso ya intento evitarlo. Y eso, realmente es que es un pensamiento, ¿no? La solicitud es lo que pasa es que cuando conoces muy bien tu proyecto, pues hay muchas partes que ya las tienes. Lo que necesitas es encontrar la manera de expresarlo y de argumentarlo y de que todo tenga una lógica. Y yo cuando escribo, pues a veces doy por hecho cosas que no están y por eso necesito varios días para volver a leerme a mí misma para decir, hey, bueno, y sobre todo pensar que una persona lee todo, aunque son partes diferentes, es una persona que lee todo. Por lo tanto, tiene que ser todo muy coherente, todo muy bien explicado. Voy a ir a la Berlinale, al Co-Production Market, porque luego me iré a no sé qué, porque luego no sé qué. Entonces, en el apartado de marketing no puedes decir que en febrero estarás en Suiza o en Normandía, porque acabas de decir en el capítulo anterior que estarás en Berlín. Entonces, estas cosas que parecen tonterías son muy importantes y es como una narración. Yo lo hago en primera persona. Voy a hacer, voy a ir, haremos, hablaremos, la directora. Implico mucho en mi pensamiento el equipo creativo, porque en los singles le dan mucha importancia también. Y nada, me he liado, ¿no? No. No, porque cuando más explaya el usuario es cuando más revela. Vale. Y que revela hasta que no lo ha hecho de prisa corriendo, como Pascual. Se le escapa. No, Pascual, es broma. Dedicando 24 horas al día. Claro, sí. Claro. No, es mentira. Seré bé. Escolta'm, para los dos, ¿hasta qué punto... En esta idea que quiero enviar al sector desde nuestra oficina, que es un programa de internacionalización, poner que habéis acudido o que pensáis acudir o que lo estáis haciendo a iniciativas de formación ayuda a dar credibilidad al proyecto. Lo digo porque es un campo bastante denostado el de la formación. Primero porque el productor tiene o poco tiempo o no tiene el dinero. O no hablan los idiomas, en algún caso. Es mi caso. Y la formación es un terreno abonado para conocer operadores que vienen de otros sectores donde te puedes hacer tilín, es como un poco como de speed meeting más amplio en la semana que dura el curso, o los 4 días, o los 5 días, o lo que sea, y encontrar operadores. Conozco, o sea, es un terreno abonado en paralelo, o sea, es un mercado en sí mismo donde tú te formas y a cambio entras en contacto con otros profesionales que llevan proyectos de tu mismo calado y puedes aprender cosas. Es decir, es un paso más para internacionalizarse y en el dossier también se valora. Es decir, poder ser honesto y decir, yo no sé hacer esto, pero el dinero de media me va a servir, o mi dinero, si ustedes no me dan el dinero, para que me pueda formar en solucionar esta carencia, esto está bien visto. A mí... Podéis confrontarlo, ¿eh? Go, go. He tenido la sensación de que tenía dos utilidades. Darle credibilidad a media también porque no solo has de contar lo que vas a hacer, sino lo que has hecho. Y poder decir que has ido al programa de Sources 2 que apoyan desde aquí. En nuestro caso, para el caso de estudio que tenemos, que es verano 93, antes de solicitar media hicimos alternativa, pitchings. O sea, meetings. Hicimos el Sources 2. Solicitamos un premio SGAE que nos dieron. Acumulamos cosas para que cuando solicitamos media ya viesen que realmente nosotros llevamos trabajando en este desarrollo ya tiempo. Y eso también creo que es importante. No pensar solo en lo que vamos a hacer, sino que
o sea, con el proyecto que hemos hecho. Y a veces no son cosas que cuestan dinero. Venir a un Sorsis 2 de Barcelona es la suerte que tenemos, que no cuesta, pero muestra que ya estás... Bueno, debo decir que si te eligen desde Alemania, es decir, nosotros recibimos los proyectos, lo enviamos a Sorsis, Sorsis tiene una manera de hacer muy peculiar, entonces decide... bueno, sí. Quiere decir que no cuesta, pero quiere decir que hay una selección previa. O sea, no. Hay gente a la cual se le dice que no, sí. Cuando no se ve en la lista. No, no, pero me refiero sí, que sí, sí. Es económicamente... Ah, claro, económicamente, por supuesto. Sí, sí, no, claro, me refiero esto que es, el productor, aunque no tenga todavía dinero de desarrollo, son actividades que puede hacer y que mejoran la presentación del proyecto. Y luego, yo creo que estamos ahora con el proyecto en el punto que estamos... Porque hicimos todo este recorrido de cursos internacionales. Empezamos por eso, por Sources 2, por Alternativa. Luego hicimos el CIMA, que es en Madrid, para el asesoramiento. Eso me dio pie a encontrar coproductora, que es Avalon, que también fue, ahora es distribuidora. Luego fuimos a la ScriptStation de Berlinale. Luego fuimos a ECRAN, que es un programa europeo para ayudar a filmar una secuencia que nos servía de teaser. Luego, bueno, y así unos cuantos.